Nadie el va a costar. Reina de Villarreal 2020. Toni Carmona, soc el president de la Junta de Festes de Villarreal. María Nieto, dama de la Ciutat 2025. Blanca Nebot, dama de la Ciutat 2025. Claudia Vicent, dama de la Ciutat 2025. Cristina Font, Dama de la Ciutat 2025. Alba Barracina, dama de la Ciutat 2025. ¿Cómo están descubriendo las fiestas? Pues aquestes festes de la Mare de Déu estan sent molt especials i molt emotives per a totes nosaltres. Estem vivint cada segon, cada nit, cada acte superespecial i estem vivint cada segon. Ens queda encara 3 dies de festa i anem a exprimirlo tot al màxim, totes juntetes, y acabar de la manera que comenzamos. Sí, siempre han tenido fama de que han sido más tranquilas, pero siempre cuando hablamos desde dentro del tema institucional, de que no hay tanta procesión y misa hay una, pero por desgracia este año lo tuvimos que hacer claustrado por la lluvia, pero que no hay tantos actos institucionales donde nuestra presencia y la experiencia de Hernia de Damas deben de estar. Aún así, actos hay 212, unos 15 más que fiestas de mayo. Imaginaros a dónde debemos acudir, porque ellas tienen que ir prácticamente a todo lo que se nos llama y al final para nosotros son las mismas fiestas, tanto mayo como septiembre son igual de potentes, de fuertes y de cantidad de actos. De todos esos tantos actos que ha habido, cuéntame alguno que te haya hecho sentir muy bien. Pues la veritat que la ser un és un poc impossible, però la nostra baixada de la nostra Morelleta va ser molt especial per a totes nosaltres. Vam tindre que viure diferent a altres anys, ja que va ploure i la vam poder tapar en un plàstic. Però també va ser especial i únic moment i molt emotiu per a totes nosaltres i que se nos creu en el nostre cor. ¿Qué es lo que ahora queda por vivir en esta semana? Pues avui, per exemple, tenim el ball de plaça, que totes nosaltres anem a ballar. Després també queden concerts, l'últim diumenge de Farete, el dissabte per la nit de la Guàrdia i esta nit del Tombeig, que tenim també ganes de festa. Queden moltes coses per viure, per disfrutar, per gaudir. Aquesta nit serà molt emotiva perquè l'any passat no vam poder tindre Tombeig de Bou, com tots recordaran, va ploure molt, s'ha de tenir que suspendre l'orquestra i aquesta mateixa orquestra ens vindrà esta nit i segurament ens deleitarà als més joves més que a nosaltres d'una festa llarga i molt xula. Pues jo diria a la gent que desconeix aquestes festes que vinga, que Villarreal té les portes obertes a tot el món, que són unes festes de germanor, de festa, de família, d'amics, que nosaltres obrim les portes de totes les penyes que sempre invitem i que hi ha sempre els carrers, xarangues, festa segur que teniu. Així que veniu, que esteu invitats. Visca les festes de la Mare de Déu de Gràcia!